Campió d'Espanya en modalitat de concurs complet en categoria Ponis C i campió d'Espanya en modalitat de salt en categoria Ponis D. També medalla de plata en concurs complet en categoria Ponis D. Amb tots aquests títols ha tornat el mollerusenc Marçal Piró del Campionat d'Espanya que es va celebrar el passat cap de setmana a Madrid. Ara immers en la rutina olímpica als Serrats 2 de Balaguer i amb la tranquil·litat d'haver fet una bona feina, el Marçal assegura que els resultats milloren les expectatives marcades, una recompensa al treball de tota la temporada. És el premi després d'un treball i d'un gran esforç que portem a terme durant tot l'any. De vindre cada X temps preparat per aquí, per allà. M'esperava una miqueta, sabia que estaríem allà, jo m'esperava els 5 primers, però guanyar tant no m'ho esperava. Molta emoció. Després tot l'equip per allà i el públic i tot, una gran emoció. El Marçal compta amb un equip d'entrenadors format per Magí Mateu i el genet Albert Hermoso, que destaquen la importància dels resultats aconseguits pel jove genet. Jo estic molt content, però també penso que aquestes coses, està clar que la sort ha d'acompanyar, però penso que aquestes coses no és pas fruit d'una casualitat, no? És un nen o un xaval jove, però que amb un nivell d'equitació espectacular, que monte, podríem dir, a la pista, aquesta setmana ens ha fet disfrutar molt a tots. Amb aquests resultats, el Marçal tanca una temporada excel·lent en la que es consolida i es fa visible el treball realitzat en els darrers anys.